bona tarda. El proper cap de setmana, les jugadores de la primera divisió femenina de futbol aniran a la vaga. Ho faran per reclamar un conveni laboral que garanteixi, entre d'altres coses, un salari mínim digne a la seva professió. Una jornada de protesta que arriba precedida de declaracions deplorables, com les que va fer la setmana passada el periodista José María García, on per criticar la protesta va fer mofa de les jugadores amb un to masclista totalment fora de joc. Des d'aquí, des del LH en joc, volem donar suport a la reivindicació. És més que evident que existeix una clara desigualtat entre l'esport masculí i el femení i que, de fet, no deixa de ser un reflex de les desigualtats encara existents a la nostra societat entre dones i homes. També us avancem que tractarem aquesta reivindicació a l'espai de l'entrevista, on passarà pel plató la Lourdes Hernando, recentment premiada a la nit de l'esport per ser la jugadora més veterana de tot el futbol català. Li preguntarem per tota la seva trajectòria i també per aquesta jornada de vaga del futbol femení de la primera divisió el proper cap de setmana. Dit això, arrenquem el programa d'avui. El centre d'esports L'Hospitalet recupera el camí de la victòria sumant els 3 punts al camp del Peralada per 0 gols a 3. Partit molt complet dels riberencs al llarg de les 90 minuts. Els autors dels gols van ser Miquel Ripoll, Bruno Vinicius i Ton Ripoll. Un triomf que allunya les males sensacions de la passada jornada. Derrota del Torrons Vicenç Club Bàsquet L'Hospitalet al pavelló municipal del centre davant del Pardinyes Lleida. L'equip de José Manuel Olla va anar per darrere en el marcador tot el partit. El darrer període va aconseguir empatar, però els de la terra ferma es van endur la victòria amb un llançament sobre la botzina. L'AEX va sumar un punt a casa davant del Cervera Segarra, un rival directe en la lluita per la permanència a la segona nacional de futbol sala. Les jugadores de Sant Feliu van regalar al públic assistent un gran espectacle on no hi van faltar els gols. I el centre d'esports L'Hospitalet va deixar palès que és un dels favorits per aconseguir el títol de Lliga. Al camp del Peralada s'hi jugava molt més que 3 punts. No valia només guanyar, calia veure un canvi d'actitud en els jugadors i aquests no van fallar. Al contrari, de la setmana passada, en el partit a casa contra l'Igualada, els riberencs es van prendre el partit com si fos l'últim. Segurament, o almenys nosaltres ho volem creure així, que el vestidor s'ha adonat que per acabar en primera posició es necessita molt més que la qualitat individual, cal implicació en el projecte i deixar-se la pell en cada partit. Ara el que fem és anar a veure quins han estat la resta de resultats que s'han produït en aquesta 11a jornada de la tercera divisió. Empat sense gols entre el Vilafranca i el Cerdanyola. El Vilassar de Mar va aconseguir una treballada victòria al camp del Sant Feliueny. El Sant Andreu va superar l'Igualada amb un gol al darrer sospir de partit. El Sant Cristòbal, proper rival de l'Hospi, diumenge vinent, va caure al seu propi camp davant un Manresa molt superior. L'Horta segueix a bon ritme i aquesta setmana va superar el Granollers per 3-2. El Terrassa segueix tenint problemes per guanyar com a visitant. Ahir diumenge va perdre el camp del Castelldefels. El Sants va trencar una mala ratxa de 7 derrotes consecutives, superant el Figueres. I, per últim, el líder, la Pobla de Mafumet, no va passar de l'empat a 0 al seu propi camp contra el Banyoles. La Pobla de Mafumet, tot i acumular 2 jornades sense conèixer la victòria, segueix comandant la tercera divisió amb un avantatge de 3 punts sobre el segon classificat, el centre d'esports L'Hospitalet. En tercer lloc es consolida Sant Andreu, un punt per sota dels riberencs. I en quart lloc, aquesta setmana entra l'Horta. Fora de les places de la promoció d'ascens, a segona B, hi ha el Terrassa i el Vilafranca amb 20 punts. Amb 19 es troba l'Europa i un lloc per sota hi ha el Granollers. A la part baixa de la classificació no veiem canvis gaire significatius. Els equips que baixarien directament a primera catalana continuen sent l'Igualada i el Sants. I salvats del descens, tot i que només per 2 punts, estan el Figueres, Sant Cristòbal i Sant Feliueny. Doncs el que dèiem, el centre d'esport L'Hospitalet va presentar una cara molt diferent al del passat diumenge, quan va perdre a casa amb l'Igualada.
L'equip va estar realment practicant una pressió més intensa, més elevada, en camp contrari, amb les idees molt més clares, amb molta efectivitat, i el que en definitiva és jugar com un autèntic equip, deixant a banda les individualitats. El Peralada sí que és cert que va disposar de la primera ocasió de partit, als 4 minuts, però l'Osby també, als 7 minuts, va disposar d'aquesta ocasió de Bruno Vinicius i el refuig cau a les botes de Miquel Ripoll, que va servir per obrir el marcador 0-1, un resultat que, sens dubte, doncs donava molta tranquil·litat als jugadors de Jonathan Risueño, que necessitaven no només donar una bona imatge, que realment ho van fer, sinó tornar amb els 3 punts i no encadenar 3 derrotes consecutives. De fet, era una manera de demostrar per què l'Ospi és el gran favorit per endur-se el títol de Lliga. Aquí veiem un gol anul·lat al Peralada i l'Ospi que continuava a la seva, assetjant la porteria contrària, la porteria del Peralada, i com és habitual, l'Ospi molt, molt ofensiu. I és que realment, si alguna cosa té l'Hospitalet, aquest any no hi ha dubte que és el gol. Els riberencs acumulen doncs 31 gols a les 11 jornades disputades, el que representa una mitjana de prop de 3 gols per enfrontament. I aquí veiem el segon gol. Era cap al minut 30 de la primera meitat. Bona centrada de Cristian Gómez, molt bona centrada, que la remata Bruno Vinicius, que ahir realment va fer un partit espectacular. I d'aquesta manera va marcar el seu segon gol amb la samarreta riberenca aquesta temporada. Exquisita la centrada de Cristian Gómez, posant-la realment on volia, i Bruno Vinicius, que també era allà on havia d'estar, per rematar de cap i posar el 0-2. L'Ospi realment tenia el partit dominat i amb aquest resultat de 0-2 s'arribava al descans. Cal dir també que Manuel Salinas, el màxim golejador, no va marcar, però va estar molt actiu. I aquí, grandíssima jugada de Ton Ripoll, jugada individual per banda esquerra que va servir per posar el definitiu 0-3 al quart d'hora de la segona meitat, i demostrant que, bé, que és, podem dir que és un suplent de luxe, el bo d'Anton Ripoll, que sempre espera la seva oportunitat pacientment, entrena amb molta intensitat, treballa moltíssim, el seu míster està sempre encantat amb ell i sempre aprofita totes les oportunitats i ocasions que li brinda el míster. I aquí, com veiem, doncs el 0-3, amb el 0-3 l'Ospi no es va conformar i va continuar atacant una vegada rere una altra. També és cert que Peralada doncs deixava enrere molts espais, ja que almenys volia marcar el seu golet de l'honor. Però no va haver-hi manera, tot i que va disposar d'alguna altra ocasió, com per exemple aquesta de servei de cantonada. Al final, com dèiem, l'Ospi podria haver golejat encara més el Peralada, en ocasions d'aquesta del davanter holandès Teje, o també alguna de Salinas, que també va disposar d'alguna bona oportunitat doncs per ficar el seu golet. El partit ja estava sentenciat i bé, l'Ospi va sumar d'aquesta manera 3 punts molt importants, que com deien, doncs trenca aquesta mala ratxa de 2 derrotes consecutives i el torna a posar ben a prop del líder, la Pobla Mafumet, que com hem dit abans, doncs va empatar a casa amb el Banyoles, empat a 0, la qual cosa, sumada a la victòria de l'Ospi, doncs apropa el riberencs a la primera posició, que ara mateix està a 3 punts. I el que fem ara és escoltar el que va dir l'entrenador Jonathan Risueño en acabar aquest partit, que no cal dir que es va mostrar doncs molt satisfet amb la feina dels seus jugadors. Volver a las sensaciones, hacer un buen partido, y así ha sido hoy. Creo que hoy pues no creo que hayamos estado mucho mejor que el día de la Pobla. Lo que pasa que hoy pues hemos acertado, ¿no? Cara a gol, pero sí era importante volver a ser nosotros mismos, a dominar el partido, a que se jugara lo que nosotros queríamos jugar. Una victòria molt important, aquesta, i a més tenint en compte que l'Ospi va tenir baixes importants, les ja conegudes de Felipe Sanchón i Sergio Juste, que continuen recuperant-se de les seves lesions, i també les baixes de Canario i Cristian Alfonso, que per acumulació de targetes no van poder jugar aquest partit. La propera setmana, diumenge, 10 de novembre, dia d'eleccions generals, el centre d'esport L'Hospitalet rebrà un equip de la part baixa, el Sant Cristòbal, a les 12 del migdia, i hem de dir també, per acabar aquest bloc d'informació referida a l'Ospi,
que a 4:45 de la tarda tindrà lloc a l'estadi municipal la presentació de tots els equips base del club, tant masculins com de femenins. I ara sí, deixem el centre d'esports l'Hospitalet i ens centrem a la resta d'equips de la ciutat que competeixen a les categories de futbol territorial. El primer que fem és consultar els marcadors que s'han produït aquest darrer cap de setmana. En categoria masculina, a la segona catalana, bones notícies per la Unificació Bellvitge, que entrena David Carnassa. L'equip ja és líder en solitari de la Lliga després de guanyar casa per la mínima al Molins de Rei. En el mateix grup, el Can Buixeres va caure fora de casa. El conjunt d'Alberto López es manté a només 3 punts de la permanència. A la tercera catalana, el Gornal va desaprofitar un 0-2 favorable i va acabar empatant. Tot i així, bon punt sumat, que es manté en tercera posició. Al grup 11 de la tercera catalana, cap victòria dels 3 representants hospitalencs. El Pubilla i el Santa Eulàlia van empatar jugant com a locals. Amb 2, però, continuen a la part alta de la classificació. El Campí va tenir molt mala sort i va perdre davant del Sarrià B. Els quadribarrats es troben, però, en places de permanència. A la quarta catalana, l'Hospitalense i la Fundació Esportiva van golejar en els seus respectius partits. En aquest grup, el líder és el Campí B, que a hores d'ara compta tots els seus enfrontaments per victòries. Magnífica temporada de l'equip B dels quadribarrats. Al grup 15, la Florida va sumar els 3 punts, mentre que l'escola Coiblan Torrassa va ensopegar com a visitant. A la primera nacional juvenil, la Unificació Bellvitge no va poder fer res davant de l'equip B de l'Adam i es situa en 11è lloc a la classificació. En categoria femenina, a la divisió preferent, el Pubilla Casas va caure al camp d'un rival directe, el Porqueres. Una derrota que fa baixar l'equip una posició a la Lliga. Ara és 5è. I per últim, a la primera catalana, el centre d'esports l'Hospitalet va caure al camp del líder, l'Andorra, per la mínima i de penal. L'equip que entrena Ivan Lorca va donar la cara i va mereixer molt més. I les fortes ventades de diumenge van contagiar els jugadors de l'Hospitalense, que ahir van ser un vendaval que va passar per sobre del Gornal B en una primera part on els locals van marcar ni més ni menys que 6 gols, mitja dotzena. I realment podrien haver estat molts més. Recolzats en una pressió alta, molt ben treballada, podem dir, els del barri del centre van ofegar el joc de creació del Gornal B, que va haver-hi un moment que ja no sabia què fer. De fet, l'Hospitalense es va poder permetre fallar fins i tot un penal i algunes ocasions clares davant un Gornal totalment atordit. Amb una primera part tan aclaparadora, el segon tram del partit podria no haver-se jugat, podem dir. Segona part, amb pacte de cavallers entre els dos equips, amb molts canvis a les dues files i 45 minuts, on, tot i el gol de l'honra dels visitants, els dos equips van jugar a aguantar el marcador. L'Hospitalense puja a la segona posició de la Lliga i es situa a 3 punts del líder, el Campí B, que encara no ha perdut cap enfrontament. D'altra banda, el Gornal B segueix a la part baixa de la classificació. L'actitud al principi no ha sido la correcta, després nos marquen el primer gol i l'equip se viene un poquito abajo. Seguimos intentándolo y rápido ya el segundo, ya han sido vendaval y no hemos sabido reponernos, ¿no?, de los primeros goles. Sí, han habido dos partes diferenciadas. La primera ha sido, bueno, hemos tenido demasiado premio quizás para el juego hecho, pero sí que hemos metido las ocasiones que hemos tenido y bueno, después hemos hecho prácticamente un equipo nuevo la segunda parte y bueno, ya la tensión no es la misma. Primera derrota de la temporada al pavelló municipal del centre del Torrons Vicenç Club Bàsquet l'Hospitalet. Dissabte el conjunt riberenc va veure com un equip de la part baixa de la Lliga, com és el Pardinyes Lleida, va sortir molt més endollat a jugar. Els riberencs no van estar bé a la primera meitat, al primer quart, per ser més exactes, les coses com són, però van millorar molt a la segona part. De fet, van aconseguir capgirar un desavantatge de 21 punts. La llàstima va ser que el darrer segon, els de la terra ferma, van evitar el temps extra amb una cistella que va tirar per terra tota la bona feina de la segona meitat. Enric Bonet, bona tarda, per dir alguna cosa, imagino. Bona tarda, Sergi, bona tarda a tothom.
comencem amb una reflexió. Si jo ara obrís totes les aixetes d'aquí dels mitjans de comunicació i posés un tap al desaigüe, això provocaria una inundació. Jo seria la causa d'una inundació. En el bàsquet, però, no hi ha una sola causa per explicar una derrota. Potser es va planificar no del tot bé el partit, potser els jugadors van tenir un dia massa relaxat, la baixa de Mohamedou Diop, no oblidem que no està de baixa per un mal de cap, una grip, la pèrdua de la seva mare l'afecta amb ell i a tot el conjunt. I després que el bàsquet Pardinyes era un equip que venia tapat, venia més potent del que semblava i ens va donar la sorpresa. Doncs de seguida ho analitzarem. El que farem ara és consultar els resultats d'aquesta última jornada del grup est de la Lliga Le Plata. El Real Múrcia es converteix en el primer equip que aconsegueix derrotar el bàsquet Girona. Ho va fer per una diferència de 13 punts. El Villarrobledo va signar una de les sorpreses de la jornada, després de derrotar el bàsquet Prat per 21 punts i com a visitant. El Menorca va patir, però va acabar derrotant a la seva pista el filial del Barça. El Benicarló aconsegueix la seva primera victòria a Le Plata, superant a la Roda. I el Gran Canària B perd davant de l'Albacete Bàsquet, qui serà el rival de l'Hospi el proper dissabte. La classificació al grup est de la Le Plata queda de la següent manera. El bàsquet Girona, tot i la seva primera derrota, segueix com a líder. Amb un triomf menys es troben el Real Múrcia i el Menorca, que aconsegueixen reduir distàncies. Amb 5 victòries hi ha el bàsquet Prat i el Villarrobledo. En 6è lloc, i per tant, en zona de fase d'ascens, hi ha l'Albacete Bàsquet. Fora d'aquestes places, però, amb el mateix número de victòries, cas manxecs, veiem el Club Bàsquet L'Hospitalet i el Barça B. Amb 3 victòries es situa el Gran Canària B, amb una menys el Pardinyes Lleida. I tancant la classificació, amb només un triomf, hi ha la Roda i el Benicarló. Doncs, Enric, potser va pagar massa car el CB L'Hospitalet l'inici del partit, el primer quart en general. Aquesta és la gran causa, el gran problema que vam tenir. I aquí la cistella final de Carlos Gasque, l'heroi del partit, sense cap mena de dubte, en certa mesura merescut. Anem, però, a desgranar què és el que va passar el dissabte al Municipal del Centre. Un CB L'Hospitalet que, malgrat el que pugui semblar, no va fer un partit espantós ni molt menys, llevat dels primers 10 minuts. Si ens hi fixem, números en mà, això sempre és molt eficient per donar-se compte del que va passar, el CB L'Hospitalet acaba amb un 45,7% en tirs de 2, que és pràcticament la mateixa estadística que té al llarg de la temporada, que és un 47,7. Per tant, no hi ha diferència. És veritat que juntament amb el CB Benicarló i el Global Cajala Roda són els únics 3 equips que no arriben a la Conferència Est al 50% en tirs de 2. Això és veritat. Però aquesta mateixa estadística, repeteixo, és la mateixa que ens ha permès guanyar el CB Prat o el Gran Canària. En el triple, 3 quarts del mateix, vam acabar amb un 29,6%. La nostra mitja és d'un 31% des del 6,75. En els rebots, 30 acabarà capturant el CB L'Hospitalet, quan la nostra mitja és de 33. I així successivament, amb assistències acabarem amb 13, quan en promitgem 14. Pilotes recuperades, 9. La nostra mitja és de 8,3. Així doncs, la clau quina va ser? Doncs aquest primer quart i un CB Pardinyes que, evidentment, venia una mica tapat. L'explicació la tenim amb els 13 punts de Marc Rubin de Celis, els 23 punts de Wendell Davis Jr. És veritat que era un gran anotador, màxim del seu equip, amb 15 punts per partit, però és que, a més, capturarà 4 rebots, que et donarà 5 assistències i provocarà 7 faltes. Un altre jugador tapat, Paul Domingo, 5a temporada ja a l'equip visitant. En 7 minuts anotarà 4 punts i capturarà 4 rebots. Carlos Gasque, l'heroi del partit, 9 punts, 5 rebots. I un altre jugador sorprenent, Raúl Lobaco, jove jugador de 18 anys, la temporada passada a la Lliga EVA amb el Bàsquet Zaragoza 2002, que acabarà amb 13 punts i un 3 de 4 en triples. Així doncs, el CB Pardinyes acabarà anotant un 10 de 23 des de la línia del 6,75, per tant, un 43,5% quan tenia un 27,2% únicament, i un equip que acabarà capturant 38 rebots quan en tenia menys de 30. La gran base aquí de l'equip lleidatà va ser Lamine Dieng,
que davant de la baixa de Mohamedou Diop capturarà 8 rebots. 8 rebots que probablement no hauria agafat si hagués estat el 23 del seu Hospitalet en pista. Però deixeu-me acabar amb bon gust de boca. Com deia, el seu Hospitalet no va fer cap estropici de partit, malgrat els primers 10 minuts, i la prova la tenim en un majestuós, incommensurable Albert Toms. 13 punts, 12 rebots per ell, 2 assistències, 3 recuperacions, 5 faltes provocades. Molt bé també Javier Balastegui, amb 2 triples en moments molt delicats del partit. Em va agradar molt també el Nil Baqués, que acabarà provocant 3 faltes. Era molt important que el seu Hospitalet fes més faltes de les que va acabar fent, i el Nil Baqués i l'Edgar San Epifanio segurament van ser els dos únics jugadors que això ho van saber llegir, perquè partits així s'han d'allargar al màxim per travar a l'equip contrari. I una estadística demolidora, però certa com la vida mateixa. Isaac Mayo, en el més menys, acabarà amb un més 15. No me n'alegro només perquè sigui júnior o perquè tingués aquells 17 minuts de glòria, sinó perquè amb aquest més 15 és el jugador amb millor valoració en aquest sentit de tot el partit, inclòs també els del CB Pardiñas. Ho comentaven també, Enric, al principi. No sé fins a quin punt el CB l'Hospitalet va pagar car la baixa obligada del Mohamedou Diop per motius familiars en l'aspecte del rebot. Ja no només perquè va agafar el CB l'Hospitalet 8 rebots menys en tot el partit que Lleida, sinó la jugada final, que t'agafen un rebot ofensiu, que aquest rebot no s'hauria d'haver agafat mai per part dels de la terra ferma. Bé, diguem les coses tal i com són. Si aquest partit l'acaba guanyant el CB l'Hospitalet, avui estaríem parlant d'un partit que vam començar molt malament, però que al final l'equip es va refer i passaria sense pena ni glòria. D'aquí 2 setmanes ningú se'n recordaria ja d'aquest partit davant del CB Pardiñas. La desgràcia, però, és que l'equip lleidatà va fer mèrits. Jo crec que va venir amb més gana de guanyar el partit que no pas el CB l'Hospitalet, obligat com estava a la taula classificatòria, i això doncs va motivar que s'emportés aquest partit, que també hauria estat injust que l'hagués perdut. Així doncs, ja veieu que a vegades és molt prim, són petits detalls els que acaben decantant la balança cap a una banda o cap a l'altra. Així doncs, felicitar el CB Pardiñas i, lògicament, tenir present que s'ha d'estar concentrat des del primer minut de cara als propers partits. I després d'aquest partit, doncs, vam parlar el míster José Manuel Oya i també el jugador que esmentava ara l'Enric, l'Isaac Mayo. Escoltem-los. En la primera parte hemos estado muy flojos en defensa, les hemos permitido anotar muy fácil, con cosas que ya sabíamos que ellos podían hacer. Y en la segunda hemos salido mucho más intensos, sobre todo cuando ya nos hemos visto 21 abajo. Y bueno, hemos demostrado que en nuestra pista nos defendemos, no nos gusta perder y vamos a cobrarnos muy cara cada derrota. Hemos muerto con nuestro error, no respetamos el rebote defensivo y nos han ganado con un rebote ofensivo. Bueno, pues es lo que tenía que ser, no podía ser de otra manera. Bueno, el próximo partido en Albacete es una pista muy difícil para nosotros, pues será trabajar un poco la línea defensiva de la segunda parte e intentar respetar un poco el rebote defensivo. En ataque tenemos que ser más fluidos, es un equipo que trabaja muy agresivo la línea exterior, entonces bueno, pues trabajaremos un poco eso. Hemos estado ratos bastante mal, yo creo, y al final bueno, hemos ido venta abajo y hemos intentado recuperar lo que hemos podido, pero al final con empate, la última jugada, bueno, cosas que pasan. Hay que seguir por esta línea, creo que el trabajo de los entrenos es bueno. No creo que haya que hacer una revolución por estas dos derrotas, pero bueno, poco a poco, seguir por donde vamos. Unes declaracions, Enric, en tot general, són com de serenó. Per exemple, el míster, José Manuel Oya, era... Es mostrava crític, però no emprenyat. Potser tindria motius per haver-se mostrat així, però crític, calma, no? És una derrota, fa mal, lògicament, però bé, tampoc és cap desgràcia. No, aviam, per dir-ho vulgarment, un dia tonto ho té qualsevol. CB Pardiñas era un equip que, quan aconsegueixen anotar, quan estan fluïts, els visitants són de por. És a dir, les derrotes, per exemple, davant de Gran Canària i davant d'Estia Menorca es produeixen perquè l'equip lleidatà es va quedar amb 63 punts. Però aquí, al Municipal del Centre, va ser tot el contrari, fins a 81 punts. Amb el Real Múrcia van anotar 75 punts i van estar a punt de guanyar el partit. Acaben perdent només de 7 punts. Davant del CB Prat
L'equip d'aquí del Prat va haver d'anar fins als 90 punts per guanyar-los de 5 contra el CB Benicarló, un equip de la taula baixa, 76-80. És a dir, el CB Pardinyes, quan pot anotar, és un equip potent i això, davant d'aquest factor, a vegades és complicat frenar aquest allau. El que passa que, clar, un cop ja s'ha acabat el partit i ja has vist que els teus jugadors no han pogut resoldre els primers 10 minuts, ja poca cosa més tens a fer. També volia afegir dos punts positius, que no tot sigui negatiu. Un era precisament l'Isaac Mayo, que ara vèiem. Va agafant ja minutets, més rodatge, més presència a l'equip. Dissabte, 18 minutets. Ja està força bé per anar agafant aquest rodatge que dèiem. I després el partit d'Albert Toms. Espectacular. Dobles figures, 13 punts, 12 rebots. Són potser dels aspectes més positius del partit. La implicació, Vull dir, això moltes vegades és fruit de com estàs tu de mentalitzat dintre el partit, que no llences la tovallola, molt important, ni l'Albert, ni l'Isaac, ni d'altres jugadors ho faran, i això evidentment acaba tenint el seu rendiment. I molt important que quan un jugador o dos de l'equip del CB l'Hospitalet no tenen el dia més afinat, surtin d'altres per agafar les regnes, això és molt important, no cal ni dir-ho. I sobretot el fet que jo vull destacar és que ara no ens deixem atabalar. El CB Hospitalet està portant una bona temporada, són 4 victòries i 4 derrotes, s'ha guanyat el CB Prat, s'ha guanyat el Gran Canària, ara tampoc ho llancem tot per la borda. I faig un pronòstic. Tenim ara 3 partits per endavant molt importants, el Albacete Bàsquet, la Roda i Barça B. Si dels 3 en guanyem almenys 2, jo estic segur que d'aquí 3 setmanes encararem els Nadals amb un somriure d'orella a orella i dient que l'equip, doncs, efectivament, pot donar guerra en aquesta Lep Plata. Això estic convençudíssim. M'apunto aquest pronòstic. Però també et volia comentar dues coses molt ràpides. Una és, una vegada més, la grada d'animació, molt bé. Era un cap de setmana complicat, va haver-hi castanyada el dia anterior, dia festiu. Tot i així, la grada d'animació mai falla i va estar molt a sobre de l'equip. No paro de repetir-ho, En els últims partits m'estic escanyant, m'estic deixant la veu, però ho faig amb molt de gust i que segueixi així, perquè els jugadors, repeteixo, són els primers que ho diuen. Es nota molt en moments delicats, quan estem més capcots o quan l'equip contrari ens apreta més, ho notem molt i molt, i per tant agrair-los del primer a l'últim aquesta assistència i aquesta motivació que demostren al municipal del centre. I l'última que et volia comentar, Enric, és el proper partit, dissabte vinent, pista de l'Albacete. Crec que era aquesta de les teves pistes favorites. Era el pavelló del Parque, si no m'equivoco. Bé, comentar-te, preguntar-te per les opcions que tu creus a dia d'avui dilluns que té l'equip. Suposem que estaran una mica tocats. No sabem si que afectaran negativament o al contrari, que diuen, mira, això no es pot repartir, no es pot repetir, i potser sortiran amb una altra mentalitat. Ens treuen ara mateix 60 punts de diferència en quant a punts a favor. Això vol dir clarament que hem d'anar al Albacete i pensant ja des d'avui, defensa. Màxim quan tindrem un dels jugadors més perillosos de tota la Lep Plata. Es diu Edi Polanco, va estar en el seu moment a Central Florida, també va estar a Southeastern Carolina. Va estar ja la tercera jornada en el 5è ideal, 27 punts davant de Club Baloncesto Villarrobledo, i a la cinquena jornada va ser MVP, lògicament també va estar al 5 ideal, amb 32 punts, 6 assistències, 6 rebots i 10 faltes provocades davant del CB Prat. Tot i que el seu equip va perdre, ell evidentment va ser el líder d'aquest equip i podem esperar un allau ofensiu del Albacete Bàsquet. Ara em ve al cap 90 punts davant el Barça, 92 punts a la primera jornada. Molta cura, molta precaució i sobretot aplicar-nos en defensa, i jo crec que els jugadors amb unes mitges com les que estan tenint poden sortir del pavelló del Parc amb la victòria. I per ser un apunt que se'm va oblidar comentar la setmana passada sobre el torneig júnior del CB l'Hospitalet, com sempre, al voltant de les dates de Reis, i compte que sé que això t'agradarà, que hi haurà presència d'equips de 3 continents, a banda del continent europeu, lògicament, hi haurà equips d'altres 3 continents. Suposo que això ja, doncs, t'agrada aquesta notícia. M'agrada i ens agrada a tots. 40 edicions el mes de gener passat, menció especial a la nit de l'esport,
un any més hem de procurar que el CB l'Hospitalet torni a relluir en el panorama basquetbolístic, no només europeu, sinó mundial, i jo estic segur que, sobretot amb la màxima assistència i amb l'allau de figures que arribes a tenir allà, és al·lucinant, deixeu-me dir-ho així, la quantitat de figures d'ahir, d'avui i del demà que tenim allà, no ens ho podem perdre de cap de les maneres. Doncs amb aquesta bona notícia tanquem la carpeta del CB l'Hospitalet i no cal dir que t'esperem el proper dilluns per comentar aquest Albacete Bàsquet, Tornos Vicenç, Club Bàsquet l'Hospitalet. Mirarem de fer-ho. Que tingueu bona setmana, salut i bàsquet. Doncs nosaltres no deixem l'esport de la cistella, l'Ela Can Joc, i ens posem a comentar la darrera jornada de les categories territorials. Arrenquem amb les masculines. A la Copa Catalunya, la S no va tenir cap opció de victòria a la pista de l'Artés, un conjunt que encara no coneix la derrota en aquesta lliga. Els de Santa Eulàlia es mantenen a l'Equador de la classificació. De la seva banda, el Centre Catòlic no va tenir problemes per desfer-se del Tàrrega i pujar fins a la quarta posició. A la primera catalana, el Tecla Sala va lluitar de valent per remuntar el seu partit, però en els instants finals, el seu rival va saber jugar molt millor. En canvi, l'Aico i Blanc va guanyar per 4 punts a un equip de la part alta de la Lliga. A la segona catalana, derrota cruel del Sant Josep Obrer a la seva pista, davant del Sant Andreu. Els de Pubilla Casas continuen sent, tot i així, una de les millors defenses del campionat. Pel que fa als equips B, de la S i el Centre Catòlic, no van poder superar els seus respectius rivals jugant com a locals. En categoria femenina, concretament a la Copa Catalunya, ensopegada del Joventut l'Hospitalet com a visitant davant del Mataró. El conjunt d'Ivan Faure necessita començar a sumar victòries per allunyar-se de la part baixa de la Lliga. A la primera catalana, la S segueix sense trobar el camí del triomf. Aquest cap de setmana va caure per només 3 punts de marge davant del CC. Les de Santa Eulàlia són últimes. A la segona catalana, l'Aico i Blanc va lluitar de valent, però va caure a fum d'estampa, un partit que de seguida veurem en imatges. En canvi, el Joventut B no va fallar en el seu desplaçament a Cubelles. A la tercera catalana, el Bellesport i el Sant Josep Obrer continuen invictes a la competició i dissabte vinent es veuran les cares en un duel que promet fortes emocions. Per últim, la SB va es veure superat pel Jack Sants per 6 punts de diferència. A la segona catalana femenina, l'Aico i Blanc continua sense guanyar el fum d'estampa després d'haver ascendit a la categoria. Tot i perdre contra el Xamba Vilafranca, la derrota va ser molt ajustada, amb un marcador de 47-49. Un partit molt lluitat en què les riberenques van oferir bones sensacions. Partit molt igualat de l'Aico i Blanc, que va acabar perdent contra el Xamba Vilafranca per un ajustadíssim 47-49. Amb un primer quart molt equilibrat, les visitants van començar a agafar avantatge en el segon període, arribant al descans amb un 22-26 a favor. En el tercer quart va arribar la reacció hospitalenca. A base d'intensitat ofensiva i concentració en defensa, les locals van ser capaces de capgirar el marcador i anar-se'n de 5 punts. Un avantatge massa reduït que les riberenques no van poder mantenir davant un Vilafranca que, amb un joc lent, va saber frenar un Coiblanc acostumat a jugar al contraatac. Malgrat que les d'Hospitalet van lluitar durant tot el partit, l'equip va cometre errors defensius en el tram final que van costar la derrota. Ha estat molt igualat, hem tingut nosaltres un petit avantatge i després que l'hem perdut i no hem pogut tornar a recuperar-lo, ha estat tota l'estona, hem estat allà els dos equips, ha sigut una bona feina dels dos i al final hem lluitat i però no hem pogut aconseguir la victòria. Hem estat amb intensitat i ho hem fet molt bé. El que passa, el rebot ofensiu és el que ens han agafat més. L'equip, que aquesta temporada ha tornat a la segona catalana després de passar un any per tercera, no ha començat la Lliga amb bon peu. Amb 5 derrotes i només una victòria, el Coiblanc encara no ha guanyat a casa. Un inici complicat que s'explica per una plantilla molt renovada que encara s'ha de consolidar. Malgrat això, l'equip aspira a la permanència. L'equip va pujar l'any passat, però hi ha bastanta gent nova. Llavors ens estem encara coneixent les unes a les altres. Per tant, jo crec que l'objectiu és millorar i sobretot quedar en aquesta lliga perquè les meves companyes s'ho mereixen i anar a poc a poc. Aquesta primera part de la lliga anem un poc a veure què passa. Jo crec que la segona part sí que serà més interessant,
primer perquè ja ens coneixerem i ja tindrem un joc més nostre i després perquè coneixerem també els rivals, que és molt important. En la propera jornada, la Ecoiblanc tornarà a jugar al Fum d'Estampa, on buscarà la primera victòria com a local davant un complicat Cubelles. I a la segona catalana, però en categoria masculina, el Sant Josep Obrer també va caure a casa per un marcador molt ajustat. Els de Pubilla Casas van perdre per 76 a 79 contra Sant Andreu en un duel que es va mantenir igualat tot el partit. Els andreuencs van començar l'encontre molt forts, però a les acaballes del primer quart, els de l'Hospitalet van posar-se per davant després de jugar molt intensos en atac. Durant el segon període es van poder veure diferents fases de domini per part d'un i de l'altre, però finalment un Sant Andreu molt encertat va aprofitar-se del joc intermitent del Sant Josep Obrer per recuperar la iniciativa. Una dinàmica que seria igual després del descans, amb un tercer quart que tornaven a endur-se'n els barcelonins. El partit, que es mantenia molt equilibrat, es va acabar decidint en el darrer període per petits detalls. Els hospitalencs no van controlar el rebot defensiu i van forçar algunes faltes innecessàries que els visitants, amb un bon percentatge en el tir lliure, no van perdonar. Malgrat la derrota, que fa recular l'equip a l'onzena posició, el Sant Josep Obrer no va deixar de lluitar contra un dels rivals més forts de la categoria, amb actitud competitiva i donant molt bona imatge. Nos vamos tristes por la derrota, pero verdaderamente creo que hemos jugado un buen baloncesto. Creo que errores defensivos en el cuarto cuarto, sobre todo cuando hemos conseguido volvernos a enganchar al partido, nos han condenado. Hemos hecho muchas faltas de tiro. ¿Conclusiones positivas? Bueno, creo que hemos aportado todo el equipo, que hemos dado un paso adelante respecto a la semana pasada, que salimos con peores sensaciones, y que siguiendo esta línea, en nada estaremos otra vez en la línea de la victoria, estoy seguro. Bueno, ha estat un bon partit, molt intens, amb dos equips que hem anat a atacar amb totes les nostres armes, i molt igualat. Jo crec que la gent que ha vingut aquí a veure el partit doncs ha gaudit d'un bon espectacle de bàsquet. És cert que a la primera part hem tingut un moment molt bo, que ens hem posat, em sembla, 9 punts amunt, però no hem sabut gestionar-ho i en 3 possessions molt ràpides sabíem que ells eren molt bons anotadors, llavors han ficat ràpid de 3 i han pogut córrer la pista i sempre, com tu dius, a la segona part sobretot han portat una mica la distància en el marcador, però sí que hem estat allà doncs, mantenint-nos en partit, que era el més important per nosaltres. I amb aquest partit del Sant Josep Obrer arribem al final de la secció del bàsquet. Aprofitem per fer una breu pausa per a la publicitat i quan tornem d'aquí a un minut ens centrem en el bloc del poliesportiu. Moment ara per parlar del bon poliesportiu. Abans de veure tots els marcadors que s'han donat aquest cap de setmana, volem recordar que ja s'han obert les inscripcions per participar al tradicional Cross Escolar 2019, organitzat pel Consell Esportiu de l'Hospitalet, una prova atlètica que tindrà lloc el proper dissabte 16 de novembre a la zona esportiva de la Feixa Llarga, com sempre. Hi haurà les curses atlètiques adreçades a totes les edats i nivells i també un ampli ventall d'activitats paral·leles. A la web del Consell Esportiu de l'Hospitalet hi trobareu tota la informació. D'altra banda, a l'ISS, l'Hospitalet Atletisme, ens ha deixat bones notícies aquest cap de setmana. Josep Maria Artal ha estat tercer a la cursa absoluta del Cross de Santa Coloma de Farners i també a la cursa de muntanya, pujada i baixada a la guanta, Marc Guerrero ha estat el guanyador de la seva categoria. I ara sí, fem una ullada als marcadors que s'han produït en un cap de setmana on moltes competicions han aturat la seva activitat pel pont de l'1 de novembre. A la divisió d'honor B de rugby sí que s'han disputat partits. L'Hospi va caure al camp de les Abelles, tot i haver protagonitzat una gran primera part. Els riberencs baixen a la cinquena posició de la Lliga.
A la segona divisió B de futbol sala, el Vell Esport continua sense perdre i manté el liderat una jornada més. Va derrotar el Pagejà per 2-4 i sembla que arribarà en plena forma al partit de Copa d'Espanya davant de l'Alzira el proper dimarts 12 de novembre. Als vuitens de final de la Copa d'Espanya de futbol americà, gran victòria dels pioners al camp dels Ossos de Madrid. El conjunt riberenc es veurà les cares amb els Gijón Mariners el proper dissabte als quarts de final. Un partit que tornaran a disputar com a visitants. El Club Esportiu Voleibol Hospitalet no va tenir opció de victòria a la pista de l'Alella. Tot i així, mantenen les opcions de passar a la fase d'ascens. A les categories femenines, empat entre l'AEX i el Cervera Segarra a la segona nacional de futbol sala, un duel que tot seguit analitzarem. I per últim, el Club Esportiu Voleibol Hospitalet va superar el líder, el Premià de Dalt. De fet, el conjunt de Jesús Molés ha estat el primer que venç a les del Maresme. Les riberenques tenen cada vegada més a prop garantir-se la permanència. A la segona nacional de futbol sala, dissabte, es va viure un partit vibrant entre l'AEX l'Hospitalet i el Cervera Segarra. Un partit que va acabar en empat i que deixa les jugadores de Sarai Martín a l'equador de la Lliga. Va quedar ben a prop, però la victòria sembla no voler arribar a les noies de l'AEX. Després de guanyar els dos primers partits de la temporada, les taronges han collit dues derrotes i amb el de dissabte, tres empats. Un saldo que encara no preocupa, però que deixa un regust amarg a les jugadores. Boca no, perquè són tres partits empatant aquí a casa i que no podem oferir la victòria a l'afició, que ja s'ho mereix l'afició i ens ho mereixem crec que nosaltres, perquè estem treballant molt dur durant la setmana per poder guanyar aquests partits. El de dissabte, però, va ser un empat just després d'un partit boig. 6-6, festival de gols en un maig on el control va anar canviant de comandament i on els gols no queien necessàriament del costat del dominador del partit. El Cervera Segarra va dominar durant quasi tot el partit el marcador, però no el joc, cosa que va permetre, finalment, l'empat de les locals. Dic que hem començat guanyant, però després hem anat molt a remolc darrere el marcador i això, amb gols molt tontos, no? Ha sigut un partit amb molts de gols, alguns d'ells molt tontos i, com et deia, un partit molt boig que bueno, crec que ha sigut un resultat al final just. L'empat no va omplir, però va ser el premi a un partit molt lluitat. Així doncs, l'equip marxava satisfet amb el treball realitzat, però amb deures per fer. Hay que controlar los tiempos del partido primero, controlar los tiempos del partido y estar un poquito más seguras atrás y no perder tantos balones. Las pérdidas de balones penalizan muchísimo. La setmana vinent contra el Mecano Vigas serà el moment de demostrar que aquest treball s'està realitzant. Arriba el bloc de l'entrevista i avui dilluns hem volgut convidar a una de les guardonades amb el Premi Menció d'Honor de la passada Nit de l'Esport. Ens estem referint a Lourdes Hernando, actualment la futbolista més veterana del futbol català. Lourdes Hernando, buenas tardes, ¿qué tal? ¿Cómo va? Hola, buenas tardes. Pues quería empezar por esto mismo que estaba comentando. Galardonada con un Premi Menció d'Honor en la Nit de l'Esport. Imagino que, bueno, imagino primero que no te lo esperabas. Para nada. Y después supuso, bueno, una buena alegría. Sí, sí, sí. La verdad que, bueno, muy sorprendida de que me llamaran y me dijeran que tenía esta mención. Y bueno, pues eso, yo realmente considero que no he hecho nada para merecerlo. Pero bueno, sí que realmente te llega, ¿no? Te llega al alma que te reconozcan una trayectoria. Realmente es un gesto muy bonito. Y es que tiene mucho, mucho mérito a tus 53 años seguir activa en el mundo del fútbol y además jugando siempre, cada día, asistiendo a los entrenos. Uh-huh. ¿Esto cómo se mantiene, esta motivación? Pues mira, te ha de gustar. Realmente, si te gusta, pues ahí estás. Yo soy de las que no falta ni a un entreno, ni a un partido, o sea, como sea, aunque esté medio muerta, pero soy de las que van. Puedes llegar muy cansada al entreno, pero sales como nueva. Y realmente es que te da un subidón, bueno, supongo que como todos los deportes, que siempre después de entrenar, pues, tienes esa sensación de bienestar, ¿no? ¿Y cómo empezó todo, Lourdes? No sé si desde bien pequeñita eras futbolera, tenías algún amigo, alguna amiga que ya jugaba fútbol, algo en sí despertó esta pasión.
Nada, yo de fútbol nada. Y mira, llegó el Mundial 82, el mundial de España, me enganché a ver partidos, me gustó, y luego pues me da mucha rabia que España perdía, o sea, no sé, tú debes ser de otra época, pero España súper mala en aquel Mundial. Y nada, me dio mucha rabia, yo como que necesitaba ver fútbol y disfrutar de victorias, y ya me enganché a toda la temporada de fútbol normal, de liga. Y bueno, y a partir de ahí ya quería ir a jugar y desde entonces. Entonces entiendo que primero despertó esta pasión como aficionada y luego ya empezaste a practicarlo. ¿Dónde fue el primer club o el primer terreno de juego donde diste las primeras patadas al balón? A ver, en aquel momento, que era el año 82, solo habían en Barcelona tres equipos. Uno era el Barça, otro el Español, que no era el Barça realmente, que era como una peña que había, en realidad no era el Barça, pero bueno, el Barça, el Español y un equipo que estaba en Cancarayeu, o sea, súper lejos. Y nada, yo empecé a ir al Español y bueno, iba a entrenar, tampoco mis padres me dejaban ir, porque claro, tenías que ir a los partidos fuera de Barcelona y no, a mí no me dejaban. Entonces yo iba a entrenar y yo ya, con eso ya me conformaba y bueno, y así. Fue el Español, después por horarios también fui un año al Barça y bueno. Federada, curiosamente fue en Madrid que me fui un par de años a vivir y allí Federada empecé en un equipo de ahí. ¿Eran tiempos complicados socialmente para iniciarte en el fútbol? Porque ahora por suerte las cosas empiezan a cambiar, pero es un deporte que sabe decir así, tiene bastantes, en algunas situaciones, connotaciones machistas, imagino más en aquella época. Supongo sí, que sería difícil, ¿verdad? Sí, eras como muy masculina. Ya en mi familia me decían que eres un macho perico siempre. Y a lo mejor yo iba allí y a lo mejor era de las más femeninas que habían. Pero era un deporte realmente muy masculino. No, era muy raro ver a alguien jugar a fútbol. ¿Crees que ahora hay más facilidades? Sí, ahora ya no es tan raro, ya no es una cosa rara. Aunque aún no está normal del todo, pero ya no es una cosa rara practicar fútbol. Y dentro del vestuario con tus compañeras, imagino que te otorgan también como el rol de la experiencia. Imagino que tu opinión es de las que cuentan y suman. Bueno, yo soy una persona muy normal y, bueno, sí que te tienen en cuenta, claro que sí, pero yo no sobresalgo de nada, ¿eh? O sea, yo normal, yo voy, entreno, juego, me siento súper bien con ellas porque sí que de verdad que un poquito de más cariño a lo mejor hacia ti te dan, ¿no? A lo mejor más que a otras jugadoras, pero que no en plan así de destacar, que yo sé más, no, eso. Y desde que empezaste hasta ahora, ¿en qué notas que ha cambiado el fútbol, en este caso femenino, mejor? ¿A nivel táctico, a nivel físico, quizás más preparación? Porque imagino que ha habido una evolución. Sí, porque claro, ahora las niñas ya juegan desde pequeñas, ya hay equipos infantiles o alevines. Claro, ya la técnica ya la van cogiendo más. Antes empezábamos pues, más mayores. Bueno, a partir de 14 años o no habían categorías de edades y a lo mejor pues no, a lo mejor la técnica no era como ahora, que ya tan pequeñitas ya realmente ya dominan más en ese plano. Pues mira, vamos ganando, ¿no? Porque ya si empezamos desde pequeñitas, si miras las selecciones españolas sub-17, están consiguiendo grandes logros. Has jugado, si no estoy mal informado, en la Fundación Esportiva, el Hospital Atlètic, sí, a la cual le tienes un gran cariño, pues como sí, bien explicaste a Nit del Sport, en el Gornal, si no me equivoco, en la Florida. En la Florida. Y actualmente creo que estás en el Santa Eulalia jugando fútbol 7. ¿Serían estos los cuatro clubes de la ciudad? Sí. Y como comentaste la Nit del Sport, imagino que a estos cuatro clubs les tienes una gran estima, pero quisiste destacar a la hora de recibir la mención de honor el papel y los valores que intenta transmitir la Fundación Esportiva. ¿Sí? Todo el mundo dice que es un club diferente, un club muy particular, ¿no? Sí. Yo creo que, a ver, yo lo que dije realmente es así. O sea, es un club
que valoran mucho, pues eso, los valores que tienen las personas. Realmente yo lo he sentido así desde el primer día que he llegado, que es un club donde no quieren follones, sino que haya buen rollo siempre. Ya te lo dicen desde el principio, que es muy importante eso, que lo valoran. Y yo pienso que es importante, porque no solo es importante, no todo el mundo juega para llegar a lo más grande, sino muchos jugamos para pasárnoslo bien, para hacer deporte. Entonces está bien que valoren un poco todo. A veces falta quizás un poquito este carácter, sobre todo en el fútbol formativo, más ganas de pasarlo bien y hacer deporte y menos exigencia competitiva y a veces incluso de los mismos padres hacia sus hijos. Sí, sí, esto también lo notas tú, ¿no? Mucho, mucho, mucho. Mucho porque es un club que tiene mucha cantera y entonces, bueno, tú juegas, pero acaba de jugar o están acabando de jugar los niños y, bueno, todo esto lo vives mucho, ¿eh? Como los padres están muy preocupados en que el niño sea bueno, en que el equipo gane. A veces no se dan cuenta de que el rival son otros críos. Es un poco triste eso. Y te quería preguntar también, Lourdes, ¿te has planteado en algún momento ser entrenadora? ¿Pasarte al lado del banquillo? Pues es una posibilidad. Es una posibilidad, lo que pasa es que ahora mismo no la contemplo. Porque, pues bueno, por trabajo realmente tengo poco tiempo. Y el tiempo que tengo, pues es para jugar yo. Pero bueno, es una posibilidad, es bonito también entrenar. Sí que me gustaría, y me gustaría entrenar a niñas y tanto, me gustaría muchísimo. O sea, sería serlo, pero en el fútbol femenino también, ¿no? Seguir en el femenino. Bueno, no me importaría masculino o femenino, pero que si fuera femenino, pues es bonito también, ¿no? Después de que yo llevo tanto tiempo, empezar con niñas, pues sí que estaría bonito. Aprovechando también tu presencia aquí, Lourdes, que quería poner encima de la mesa el tema de la huelga que han convocado las jugadoras de la primera división femenina, una huelga que a día de hoy sigue convocada para el próximo fin de semana. Era conocer un poquito tu opinión al respecto, porque al final, también es una opinión muy personal, son demandas, a mi entender, muy básicas, ¿no? Como el reclamar un salario mínimo de 12.000 euros anuales aplicado a media jornada, que estamos hablando que serían, vamos, no llegarían ni... No sé si a 800 euros. Claro, es que ¿cuál es bruto, tu opinión? Hombre, que es que no están pidiendo nada del otro mundo, están pidiendo lo que pides en un trabajo normal. O sea, es que no están pidiendo nada extraordinario. Es básico eso, que haya un salario mínimo, porque ¿cómo pueden dedicarse al fútbol? ¿Cómo queremos que sea profesional el fútbol si no hay ni un salario mínimo? Es imposible. Ellas tienen una dedicación que menos que lo que están pidiendo, ese salario mínimo. Además piden otras cosas, ¿no? Porque no hay que olvidar, pues eso, el tema de embarazos y lactancia. Hay muchas, muchas cosas que son del mundo femenino. Eso, todo eso se ha de tener en cuenta. Y lo que están pidiendo es que son cosas tan, tan básicas. La pena es cuando alguien hace daño, ¿no? También, ¿no? Por ejemplo, las declaraciones de José María García, ¿no? Un ídolo que se me cae, ¿no? Porque no puede hacer este daño, está con opiniones tan negativas como la que dio. Al final, no, a veces parece que hay una sensación de que se quiere apoyar al fútbol femenino, pero solo en el discurso, ¿no? A la hora de la práctica, que por ejemplo es poner, por ejemplo, las mismas condiciones o parecidas económicas a los hombres. Sí. Entonces aquí ya hay como un parón, ¿no? Es como si estuviera, noto yo a veces, muy de moda apoyar al fútbol femenino, de palabra, pero no de facto. Pues sí, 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 yo también lo veo así, lo has dicho muy bien, es verdad. Claro, cuando oyen eso dicen, no, ¿cómo van a cobrar igual que los hombres? Que no es lo mismo, están pidiendo, pues esto, que se tenga un sueldo mínimo, que se tengan unas condiciones. Que no puede ser que una jugadora se quede embarazada y ya no cobre. Es que son cosas que no se permitirían en un trabajo, que hoy en día no se permiten en un trabajo normal. Y es que es lo que tú has dicho, el discurso es bonito, pero luego la práctica... Porque luego cuando se escucha a gente como el periodista José María García posicionándose en contra, pero además haciendo burla, supongo que el daño está ahí, ¿no? En la burla y en el menosprecio también. Claro, claro, es que además me parece que no dijo cosas muy sensatas.
comparar el juvenil con el femenino, que el juvenil ganaría, o sea, cosas muy feas. Pues ya sabemos que el juvenil ganaría al femenino, pero por eso no juegan juntos, ¿no? Por eso está la liga femenina y la liga masculina. Y esto ya va a gusto, si no te gusta, pues no la veas, pero no eches tierra encima. ¿Crees que ayudaría más presencia mediática a los medios de comunicación del fútbol femenino? Yo para mí es que lo tengo muy claro, es que es lo que falta. Falta que realmente haya más publicidad. Es que tú miras en un periódico deportivo y hay todo crónicas de los partidos que podríamos decir no le interesan a casi nadie, pero ahí están. Entonces, solo con que se siguiera un poquito y se le diera pues ese interés, porque está interesante la Liga Iberdrola, realmente está interesante. No es una liga que la va a ganar de calle un equipo. Entonces, si le dan un poquito de publicidad arriba, los que pueden bajar, falta eso. Y bueno, y que el Madrid tenga un equipo que ya lo va a tener. Temporada que viene, ¿verdad? Con la adquisición del tacón. Y ya para ir terminando, quería pues sacar de la caja otra sorpresa, que es que además, aparte de futbolista, también practicas el ajedrez y creo que a nivel federada juegas en el club de la cadena de la zona franca. Sí, sí, muy cerquita de aquí. Lo tuyo es competir, vamos. Sí, sí, sí. Tengo que compaginar las dos cosas. Siempre prioridad al fútbol, porque el fútbol es un deporte de equipo. Y el otro, si bien sí que hay liga, pero es más torneos individuales. Pero sí, sí, es un mundo diferente uno y el otro. ¿Empezaste antes con el ajedrez o con el fútbol? No, empecé con el fútbol, empecé 16, 17 años, y con el ajedrez 23 años o así. ¿Y cómo va la temporada o cómo va...? Bueno, bien, bien, con ganas también de jugar. Perfecto, pues con la polifacética Lourdes Hernando terminamos la entrevista de hoy. Muchas gracias por estar aquí y esperemos que sigas muchísimos más años practicando el fútbol. Pues muchas gracias y muchas gracias por esta difusión, ¿no?, del fútbol femenino. A ti, Lourdes, muchas gracias. Doncs nosaltres baixem la persiana al programa d'avui amb l'entrevista a la Lourdes Hernando. Ha estat un plaer compartir aquesta estona amb tots i totes vosaltres. Per recuperar el programa ho podeu fer a la web dels mitjans de comunicació de l'Hospitalet, a lilacdigital.cat, i també, com sempre, a través dels perfils de Twitter i de Facebook. Us esperem el proper dilluns, no hi falteu, i que tingueu una molt bona setmana.